No abandonem qüestions relacionades amb l'educació, però en plana d'urbanisme. L'Ajuntament de Reus ha reordenat el trànsit al carrer del Pare Manyanet amb l'objectiu de millorar la circulació a la zona, solucionar problemes de retencions, dobles files i excés de velocitat, especialment davant la proximitat de l'escola Pare Manyanet. L'actuació ha consistit en canviar l'aparcament en bateria d'un dels dos costats del vial per estacionament en filera, la qual cosa ha permès ampliar la calçada i instal·lar pilones entre els dos carrils de circulació. S'evitarà així aparcaments en doble fila. Al costat de l'escola també s'ha senyalitzat una zona escolar reservada per pares i mares d'alumnes perquè els alumnes baixin i pugin del cotxe amb total seguretat. També s'han eliminat els girs a l'esquerra des de les sortides dels carrers privats, evitant així els perills d'accident. Finalment, s'ha implantat una rotonda al principi del carrer del Pare Manyanet, amb carrer d'Antoni Rius i Miró, per tal de facilitar el canvi de sentit dels vehicles.